Estem al Teatre del Canal, d'alguna forma promotors, ajudants, incitadors també d'aquest projecte, perquè al recolzar-lo el que estan donant és la possibilitat de que es faci. Equipara una idea de procés i de teatralitat que no està molt a l'abast del nostre país, que no hi estem acostumats, i et dona la possibilitat de treballar amb una comoditat i amb uns recursos que no són els més habituals dins de la producció teatral del nostre país. És un espectacle que gira sobre la idea de consentiment, que és una idea àmplia, però alhora simple d'entendre, però que sembla que no arribem mai a posar-nos d'acord ni a seguir-la amb la rigorositat que demana, que sobretot passa per ser capaç de veure l'altra persona. És un projecte que neix a través d'una obra que ja existeix, que es diu Yes, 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 de la Leonor Bishop i la Karen McCracken. L'equip del Teatre de l'Aurora el veu a, si no m'equivoco, la Fira Cinart, al Canadà, i es decideix que s'hauria de fer, s'hauria de portar, per tant, s'adapta al 2023-2024 i s'adapta a la realitat del nostre país, de casa nostra. Això demana una investigació, ja que té dues línies, una que passa en aquest espai escènic i una altra que passa a la pantalla, amb un treball audiovisual de documentació que fem juntament amb Col·lectiu Cultura i Conflicte, buscant també aquesta diversitat d'opinions, de punts de vista sobre aquesta idea. El que trobem, a part de que ens sorprèn molt, modifica altre cop la dramatúrgia. La gent que ens ho explica no ens esperàvem que es mullés tant, que anés tan a fons. Això ho veiem en pantalla, previ consentiment d'aquestes persones que han pogut visualitzar això, i dialoga amb el que està passant a escena. Aquest diàleg fa que l'apunt sobre el consentiment no sigui en el cas concret i prou que es relata en escena, sinó les aportacions de tot aquest testimoniatge que li donen una amplitud molt més gran, una reflexió que va més enllà que la que a priori anàvem a fer i que evidentment no dona l'abast per tot l'univers, però que ens permet posar l'accent a més llocs dels que a priori anàvem a fer. La resposta és molt positiva en l'aspecte de participació, d'entesa, positiu en quant al diàleg que s'estableix intergeneracionalment. És a dir, si hi ha la possibilitat de que el públic que la veu sigui intergeneracional i no només sigui allò que en diem públic jove, en aquest sentit també és molt positiu, tot i que de vegades s'entra en conflicte i, evidentment, doncs, aquest escoltar l'altre és molt ric i per això assenyalo com algo positiu també que es pugui entrar en diàleg i que puguem escoltar sobretot les parts afectades que a vegades massa sovint són les que menys escoltem i des d'un lloc còmode intentem ponderar en nom d'elles.